Heu plorat 2000 anys, un que va agonitzar 3 dies i 3 nits. Quantes llàgrimes tindreu els que van agonitzar? Molt més que 300 nits i molt més que 300 dies llargs. Com plorareu, els que van agonitzar tantes agonies que eren incomptables. Ells no creien en la resurrecció, en l'eternitat, i sabien que vosaltres no ploraríeu. O vosaltres que sabíeu que la gana fabria els ulls i que la set els centela? O vosaltres que sabeu que pots veure la mare morta i no vessar ni una llàgrima? O vosaltres que sabeu que al matí et vols morir i que a la vesprada tens por? O vosaltres que sabeu que un dia és més que un any, un minut més que una vida? O vosaltres que sabíeu que les cames són més vulnerables que els ulls, els nervis més durs que els ossos,